Sant Miquel de Campmajor ha recuperat la seva festa major aquest cap de setmana passat amb una agenda d'activitats plena. Entre divendres i diumenge es van fer activitats per tots els públics i els veïns i veïnes de Sant Miquel de Campmajor i Rodalies van respondre. Desenes de persones van participar a totes les propostes, convertint la festa d'aquest any en una de les que més participació ha tingut en els últims anys. En aquest sentit, l'alcalde Oriol Serrà assegurava que la festa havia estat un èxit, tant per les propostes com pel temps, que va ser més calorós que l'any passat i va afavorir l'alta participació. Estem molt contents, ha sigut un èxit, és dels anys que a més hi ha assistit més gent. Hem començat a fer ja una obertura després de la pandèmia, que aquests temps que portàvem, mantenint les mesures, però realment la gent tenia moltes ganes, i després bueno, d'aquestes aglomeracions que hem vist a altres llocs, per el que són aquests municipis, doncs era com tu, hem d'obrir, amb mesures a l'aire lliure, hem tingut molta sort que Sant Miquel normalment el temps no ens acompanya gaire, o plou o fa fred, i aquest any, en canvi, hem pogut fer tot a l'aire lliure i fent start i està sent un èxit. La festa major va començar divendres al vespre amb un concert del grup de caramelles de Sant Miquel de Campmajor. Dissabte, les propostes van començar a les 10 del matí amb una caminada popular i la 13a edició del torneig de petanca. A la tarda, els més petits van poder gaudir de l'espectacle infantil de la senyora Bombolles, que es va culminar amb un taller de bombolles. I al vespre, la celebració va continuar amb el concert de Pol Cardona, també a la plaça de les Escoles. Ja el diumenge es va fer les últimes activitats. De la jornada destacava el concert de Hobbs Trio a la plaça de les Escoles. Aquest espectacle estava inclòs al Festival Itinera, que porta la música als micropobles de Catalunya i que acabarà la primera edició amb més d'un centenar de concerts. Diguem-ne, és un concepte totalment territorial que no s'havia fet mai, en el qual generem l'oportunitat de que una sèrie de sectors, una mica deixats de la mà, com pot ser des del nord de Catalunya, el sud, l'est, a tot arreu hi ha concerts, hi ha igualtat d'oportunitats per tothom. Avui aquí hi ha un grup molt divertit, un grup que es diu Hobbs Trio, que és un grup que beu molt del jazz i del swing. Sobretot el swing clàssic, el swing ballable, tot i que ara no és moment per ballar, vull dir, la gent ha d'estar allà, però és un trio que fa un tipus de música molt alegre i que comunica i connecta molt bé amb la gent. Al matí els actes es van traslladar a l'església del Collell. A 11:15 es va fer una audició de sardanes a càrrec de la cobla l'Arbocienca i a partir de 12:15 va començar un ofici solemne dedicat a l'arcàngel Sant Miquel.